Lo que vosaltres plantareu ara és el que la gent se veurà aquest estiu, no el següent. El següent. Perquè la gent siga conscient de lo que realment costa fer un litro d'orxata. Exacte. Sí, nosaltres diferenciem entre orxata natural, per dir-ho d'alguna manera, orxata artesana i l'orxata industrial. La industrial és que tu pots comprar un bric en el supermercat, te l'endús a casa i està tota la setmana i no passa res. Exacte. En canvi, l'artesana tens que anar a un obra o una orxateria i com a molt, inclús cal que la fiquis a la nevera, dura 3 dies. Sabem que l'única horxata que és 100% cultivar en l'horta nord, elaborar en l'horta nord, secar en l'horta nord i fet així, és la que porta el segell de la denominació d'origen. Correcte. I el que no porta això és perquè algú amaga. O pot amagar. Sí que és veritat que tenim el problema de, sobretot, Àfrica, que d'allí és d'on ve la major part de xufa a importar. Se sembra sí, se llava sí, se seca sí, se confecciona sí, se la veguem sí. Més sostenible que hi ha això, l'horta té futur, sí o sí. L'únic que passa és que el que tenen que replantejar-se és el sistema de producció compra-venda. Ja podrem trobar enguany horxata sense sucre. Sense sucre de la denominació d'origen. Correcte. Una bona notícia per lo menos.